El Nadal és temps per reflexionar el que hem viscut i proposar com transformar el present per millorar el futur. És també un moment per recordar que no estem sols. És temps de família i d'amics, pilars essencials per afrontar la situació econòmica en què estem immersos, amb la confiança i la seguretat que davant d'aquest repte no estem sols. Per a aquestes festes us proposo que la fraternitat es convertisca en solidaritat. Hem de ser més generosos que mai i sabem com fer-ho. El meu més sincer agraïment a Càritas Parroquial, al Banc d'Aliments, a Creu Roja i a tants i tants col·lectius, associacions, empreses i particulars que al costat de l'Ajuntament ajudem als que més es necessiten en una tasca discreta i constant. Esta ha sigut la prioritat de l'Ajuntament durant el 2013, donar suport màxim a les famílies. Hem posat a disposició de les nostres empreses i veïns totes les ferramentes per dinamitzar l'economia i estimular la creació d'ocupació. Davant nostre, 2014 es presenta amb la seguretat que si mantenim aquest esforç conjunt, si seguim compartint el compromís de donar el millor de cada un per ajudar als altres, podrem convertir en realitat els desitjos i esperances que tenim. Mantenim com a prioritat des de l'Ajuntament per al nou any el suport a les famílies, un suport que es materialitzarà en un nou augment de la partida destinada a polítiques d'assistència social i amb iniciatives com ajudes en la compra de material escolar, el banc de llibres sobre subvenció als xiquets d'atenció primerenca. Este suport a les famílies, les empreses, es veurà també reflectit en la baixada d'impostos, com l'IBI, que afectarà la vivenda habitual i suposarà un descens mitjà del 12%. A més, enguany els veïns podran pagar de manera conjunta en 10 mensualitats els impostos municipals, un fraccionament que reduirà l'impacte que puguen tindre sobre les famílies. Varen començar l'any obrint la primera fase de la Ronda Nord i hem acabat firmant el conveni amb la Diputació de València per construir la segona fase. Enguany anem a fer importants inversions, on s'inclouen millores i reurbanització de vials, tant en el casc urbà com en els diferents nuclis residencials. Per materialitzar aquestes inversions, el consistori posarà en marxa un nou pla d'ocupació local, perquè les inversions redunden directament en els veïns i les empreses locals. La setmana passada, més de 1.000 veïns rebien els seus vals dins de la campanya Mi Cuenta Ambiental per comprar al comerç de la Pobla. Són dies de regals i compres. Què millor que confiar en el nostre comerç? Recolzant-lo, impulsem la nostra economia. Vos desitjo a tots bon Nadal i un feliç 2014. Que tots els vostres desitjos es convertisquen en realitat. Hola i benvinguts a Dijous Notícies en una setmana especial per les celebracions de Nadal. D'alguns d'aquests actes parlarem avui, però també la setmana deixa altres notícies. Anem amb una d'elles. Estava previst que fora abans d'acabar l'any i finalment així ha estat. Divendres passat s'obria el tram del vial que comunica la rotonda de Celèstica i la carretera de l'Eliana. L'obra al vial del sector IBM està acabada. Divendres passat, representants de l'Ajuntament i l'empresa constructora assistien a un moment esperat durant anys. L'alcaldessa de la Pobla tallava la cinta que dona per inaugurada esta carretera. A partir d'ací, una visita a unes obres necessàries per a la zona residencial sud i per a la industrial. La carretera s'ha refet totalment i la calçada s'ha ampliat a 4 metres per carril. Els vorals de la carretera també s'han ampliat a 1,5 metres cadascun. Per separar la zona de vehicles de la de vianants, s'ha fet una mitjana verda. A partir d'ací, un carril de bici que continua de la xarxa que eix del mercat i que aplega a la zona educativa i esportiva del Mas de Tous i a la comercial. Per a vianants, una vorera de 2,5 metres. Els últims anys el desenvolupament urbanístic de la zona havia fet que s'aturava molt el firme, teníem els blandons, s'havia aturat i de banda no complia les expectatives, diguem, de la gent on hi havia ascens, estava molt destrossada. Entonces, el que han fet ha sigut refer-la, ficar un firme ja dimensionat per la categoria de tràfic que va tindre la carretera i diguem, fer ascens per poder i donar una amplària als carrils perquè se pugui millorar la capacitat d'intensitat de tràfic de la carretera. I una de les aportacions d'esta obra està la canalització del barranc de Bono.
Fins ara acabava en estos tubs i quan hi havia fortes pluges generava problemes. Ara està continuat, tot i que encara queda connectar-lo al barranc del Mandor. Durant la inauguració, l'alcaldessa de la Pobla ha destacat l'esforç col·lectiu de polítics i treballadors de l'Ajuntament que ha suposat esta obra. L'empresa Tremont havia de fer-la, però amb la crisi entra en concurs de creditors. A partir d'ahí comença un camí difícil, des d'executar l'aval, pensar que si l'aval el banc te donaria aquests 2 milions d'euros, si aniria, com això traduiria el treball al final de tot l'equip de l'Ajuntament, des del Departament d'Urbanisme fins a tots, fins a intervenció, tot el món ha fet el seu treball perquè això sigui una realitat. Mari Carmen Contellés ha valorat el resultat d'unes obres tan esperades com necessàries per a millorar els accessos tant a la zona industrial com als veïns de la zona sud. És important per als veïns de la zona de CRC i BMM, per als veïns de Camp de Túria, de tota la zona sur del nostre municipi, que aquesta carretera la utilitzen habitualment, i per a totes les empreses que també estan desenvolupant el seu sector ací, el seu treball, que generen treball i economies en el nostre municipi i que va millorar el que vinguin els camions, dels materials, etc. El vial que uneix la rotonda de Celèstica amb la carretera de l'Eliana queda així obert al trànsit després de 6 mesos d'obres. El president de la Generalitat, Alberto Fabra, ha visitat el Banc d'Aliments acompanyat per la consellera de Benestar Social, Assumpción Sánchez, i l'alcaldessa de la Pobla. Amb aquesta visita, el president ha volgut conèixer de primera mà el treball del centre en aquestes dates i agrair el treball solidari que porten a terme de manera voluntària tots ells. Fabra ha valorat la feina del Banc d'Aliments amb les persones que avui en dia estan passant-ho mal i han de recórrer a entitats com esta. I de cara a l'any que ve, la Mancomunitat busca coordinar les proves esportives i evitar que en diversos pobles en coincidisquen en un mateix cap de setmana i es resten participació. Es vol beneficiar als esportistes i treure la màxima rendibilitat de totes les competicions que s'organitzen. La Mancomunitat Camp de Túria intentarà coordinar el calendari de les activitats esportives de tots els pobles. Es vol així evitar que la coincidència d'esdeveniments esportius en un mateix cap de setmana resti en participació al dividir les inscripcions. Un exemple són els carrers populars com el circuit comarcal que de vegades s'ha celebrat junt a proves en altres pobles. Fer un calendari comarcal anual podria ajudar a augmentar la participació al concentrar els esportistes en una sola prova. Amb aquest motiu, la presidenta de la Mancomunitat, Mari Carmen Contellés, ha reunit a tots els regidors i tècnics esportius de la comarca. Intentar coordinar tot el treball a nivell d'esports en competicions importants que coincideixen en molts pobles, com pugui ser atletisme o altres proves, ciclisme, que se fan, que hi ha molta afluència de gent, sobretot de la comarca, i estan afectant a 240.000 persones que tenim. Moltes vegades les competicions no poden ser optimitzades en participació perquè coincideixen diversos pobles fent la mateixa activitat o en dies molt pròxims, que fa que els atletes de cada esport decidisquen fer unes carreres o unes altres no, de lo que siga. La població total de la comarca, al voltant d'un 250.000 de persones, podria facilitar també la creació de competicions i lligues entre els municipis que la conformen. Això permetria augmentar l'activitat esportiva i aprofitar més les instal·lacions existents. Intentar també veure quines idees poden eixir en aquesta línia per a fer competicions a nivell comarcal que facin que la nostra gent pugui competir d'una manera molt pròxima i, a més, aprofitant les instal·lacions que tots tenim a la nostra comarca que són d'alta qualitat. Mari Carmen Contellés ha animat els pobles a sumar-se a aquesta iniciativa de coordinar un calendari d'activitats. Enguany s'han repartit 2.300 caixes de Nadal entre jubilats i pensionistes de la Pobla com a reconeixement cap als més majors. Es tracta d'un costum al consistori que enguany s'ha pogut tornar a fer. Els jubilats i pensionistes de la Pobla recuperen enguany les caixes de Nadal. Després que l'any passat els comptes de l'Ajuntament feren que s'haguera de llevar aquesta estrena, este 2013 s'ha optat per tornar a repartir-ne. El motiu de recuperar això és perquè la situació econòmica ens ho permetís i al final creguem que és important reconèixer als nostres pares, a la nostra gent major, l'esforç que estan fent dia a dia. Si sempre ens han ajudat als més joves, als fills, a criar-nos els nets, a ajudar-nos perquè la gent pugui anar a treballar, avui més que mai, a més, estan corrent en recolzar-nos en la situació econòmica que les famílies estan passant. Llavors, no volíem deixar de passar aquesta ocasió
de en un xicotet de detall, en una xicoteta caixeta, pues desitjar-los el bon Nadal i sobretot recordar-los lo que treballen per esta societat i que seguim necessitant-los al 100%. Són al voltant de 2.300 caixes les que l'Ajuntament ha repartit durant 3 dies a la llar del jubilat. Van destinades a les persones empadronades a la Pobla i majors de 65 anys, però també tots els pensionistes de la localitat. Des de fa molts anys, l'Ajuntament manté el costum d'obsequiar-los amb una caixa amb productes nadalencs. Enguany, amb dolços tradicionals d'estes dates i cava. Caixes com aquestes es repartiran també entre les residències de la Pobla. A més d'aquestes caixes per a la gent major, la Regidoria de Benestar Social fa entrega en aquests dies de vals per adquirir productes de primera necessitat per a persones desafavorides a través de serveis socials. Dijous passat, el Col·legi Lluís Vives celebrava el Festival de Nadal. Els xiquets d'infantil tenien preparat per als pares tot un espectacle que, com sempre, aconseguia omplir la Casa de la Cultura. Un festival de luxe és el que presentaven dijous passat els alumnes del Lluís Vives per donar la benvinguda al Nadal. Enguany, en forma de programa televisiu, i és que el lema és un curs de concurs. Som els Premis Avets, aleshores totes les classes han preparat amb molta il·lusió una coreografia nadalenca. I aquesta serà valorada per la Mare Noel, una mare molt especial. No se la perdeu, eh? Esta Mare Noel entrava a l'escenari per fer de jurat i valorar totes les actuacions. En total, 6 les que han presentat enguany els xiquets d'infantil. La primera és la dels alumnes d'Empar. Són els més majors del centre, és de 5 anys de València, i ballaven la cançó En Navidad de Roxana. Tots ells vestits com a regals de Nadal. I en acabar, era el torn per a estos altres xiquets que aplegaven carregats de regals. Ballaven la música de Nuestra Canción de Navidad. Són els alumnes de Montiel, els més xicotets d'infantil, amb només 3 anys. És la seva primera actuació en estos festivals de Nadal. I molt rumbosos aplegaven els d'Enca. També tenen 3 anys i s'estrenaven al festival amb rumba de Navidad. So de trompeta i un ball divertit per donar la benvinguda a les festes. I els alumnes de 4 anys, amb els barrets de Pare Noel perquè no els pot faltar de res, ballaven Jingle Bells. Moviment de caderes i voltes per a una de les cançons més animades. I els alumnes de Pili feien tornar els pares a la seva joventut. Una mescla d'anuncis de fa anys, amb clàssics com el de les nines de Famosa, el torró, el almendro i Coca-Cola. I els últims en actuar eren els de la classe dels gallifants, de la mestra Eva. Ells feien un viatge en el temps per donar la benvinguda al 2014 amb un any més de Mecano. El Festival de Nadal és una de les activitats que els alumnes d'infantil preparen amb més il·lusió, però no només per a ells, sinó també per als pares. Sempre ho fem en l'escola, és un festival que els xiquets esperen, i els xiquets i sobretot els pares i les mares estan desitjant que aplegui el dia de veure els xiquets així dalt cantant o ballant. Cada classe ho ha preparat amb molt de treball i molt d'esforç, com sempre, i amb molta il·lusió, i avui venim a donar un poquet l'espectacle per als pares i que tots ho passen molt bé. Ha estat un festival amb molt de ritme i color el que han celebrat els alumnes d'infantil de Lluís Vives. Enguany, en un Nadal de concurs, on tots són guanyadors. I els que també celebraven la festa de Nadal són els alumnes de Sant Josep. Ells ho han fet al centre social amb un musical de Nadales i la visita avançada de Reis Mags. Esta és la visita dels Reis al Col·legi Sant Josep abans d'acabar les classes. Els Reis d'Orient entraven a un pati on els alumnes els esperaven amb molta il·lusió.
De vesprada, la festa es traslladava al centre social. A l'auditori, estos xiquets celebraven el Festival de Nadal. Els alumnes d'infantil eren els primers en actuar davant un auditori ple de pares. Des dels alumnes més xicotes de 3 anys fins als de 5, posaven baix a les Nadales més modernes. Després d'ells era el torn per als alumnes de primària. Així participaren tots els nivells, des de primer fins a 6è. Les actuacions amb només música se seguiren des que feien servir instruments. Les Nadales de sempre tocades pels mateixos alumnes amb so de percussió. Després també amb el so de la flauta. Este festival està protagonitzat per infantil i primària, però sempre són els alumnes més majors, els de quart de l'ESO, els que els ajuden a coordinar-lo. I per a que no només els pares puguen gaudir de les Nadales, esta mateixa setmana els xiquets han estat a la residència de Sant Sebastià per acostar les seues cançons i felicitar les festes a la gent major. A la Casa de la Cultura se celebrava dissabte el concert de Nadal que ofereix la Corporació Musical. Les Nadales foren les protagonistes d'esta actuació, on participaren des dels més menús de l'escola fins a la bandeta. Un any més, els més menús de la Corporació Musical foren els protagonistes del tradicional concert de Nadal. Tant el conjunt instrumental com la coneguda com a bandeta, juntes xiques del xardí i llenguatge musical, oferiren un concert ple de Nadales i bandes sonores. Xiquets que estan començant al món musical al costat d'altres que ja porten algun any practicant amb els instruments. La primera part del concert va ser per a sentir el conjunt instrumental que va començar amb Nit de Nadal. Seguidament van tocar dos cançons del món del cinema. Així va sonar la banda sonora de Forrest Gump. I la de Regrés al futur. La primera part del concert finalitzava amb Carros de foc. I a la segona part del concert, la banda juvenil va ser l'encarregada de sonar damunt l'escenari. Amb Miguel Gálvez a la batuta, el torn de la seva actuació es va obrir amb Canta UNICEF. I continuaren amb una mescla de diferents Nadales, Christ Mix. Per a les dues últimes actuacions es reservaven dos Nadales. L'escenari es va omplir dels xiquets que formen part del xardí i llenguatge musical. Per a molts d'ells, la primera vegada que actuaven davant de públic. La primera Nadala va ser la popular Ande, Ande, Ande. I l'última actuació del concert, Arre Borriquito. De cara als pròxims dies i les festes de Reis, a la Casa de la Cultura i al Centre Social hi ha programació especial. Veiem l'agenda cultural i d'oci dels pròxims dies. Divendres 27 aplega la pel·lícula Turbo, un caragol de jardí amb el somni impossible de convertir-se en el més ràpid del món. Després d'un estrany accident, adquirirà el poder de la supervelocitat i intentarà complir el seu desig. Comença l'aventura de les carreres per este protagonista. Dissabte, Teatre Infantil. La companyia Tramant Teatre presenta l'obra El Gran Circ Total, una parella de pallassos a punt per fer les delícies del públic. Espectacle de màgia, malabarisme i cançons per a tota la família. La pel·lícula i el teatre per a xiquets començarà a les 6:30, però una hora abans es farà un taller. L'activitat infantil començarà a les 5:15 de la vesprada i guardarà relació amb la programació del dia. Per a diumenge 29, festa nadalenca a la Casa de la Cultura. A partir de les 5:15 i fins a les 8 es faran tallers infantils. Jocs, manualitats, maquillatge i coreografies en una vesprada de festa on l'entrada és gratuïta.
En la programació de Reis, els dies 2 i 3, Ses Majestat replegaran les cartes de Reis dels Xiquets a les urbanitzacions. El primer dia, el Centre Social de la Maquiva, el Cerrau i València. El dia 3 serà per a Camp de Túria, Villas de Conarda i la Cima Sant Lázaro, tot en horari de vesprada. Per als dies 3 i 4 al Centre Social, en horari de matí i vesprada, hi haurà Fira de Reis. Activitats variades i gratuïtes per a l'oci de tots els xiquets. El dia 4 de vesprada es replegaran les cartes per part dels Reis d'Orient. I el dia gran és el dia 5 amb la cavalcada dels Reis. L'eixida és a les 5 on rebran les claus del poble i començaran la desfilada per repartir regals per tots els carrers. Obrim el bloc dels esports i ho fem amb una de les cites habituals del Nadal. És el Festival de Gimnàstica Rítmica i Hip Hop que cada any se celebra en aquestes dates al pavelló municipal. Festival de Nadal dels alumnes de l'Escola Municipal de Gimnàstica Rítmica, el Club Casablanca i l'Escola de Baix Urbans. Es celebrava divendres i aconseguia omplir el pavelló de xiquetes i xiquets i també de pares i familiars que no volien perdre's esta actuació. Es tracta d'un festival amb molta participació i és que entre les dues escoles i el club passen de llarg dels 100 alumnes. Participen un voltant de 140-150 alumnes entre gimnàstica rítmica i hip-hop. Anem a veure diferents coreografies de gimnàstica rítmica en grups reduïts per edat, de hip-hop grups més nombrosos, també organitzats per edats, i després tinguem el club de gimnàstica rítmica on són grups ja que estem preparant-los per anar a competir. Són actuacions que han assajat amb il·lusió per ensenyar-los als pares tot allò que han après durant el curs. Vamos a bailar para los padres que van a venir hoy a vernos. Nos gusta mucho gimnasia y nos encanta bailar. Se despedim del Nadal en el fin de curs y cada grup fa un ball. Está el de hip hop y el de gimnasia rítmica. Ho fem perquè vegin lo que estem preparant tot l'any, la veritat, perquè així no li ho ensenyem i així els pares veuen els orgullosos que estan. Anem a fer un ball per una exhibició per a que ho vegin els pares. Una exhibició que fan dividits per categories. L'escola i el club fan aquestes taules de gimnàstica rítmica amb diferents balls i tècniques en funció de l'edat. Tot i això fem un festival de gimnàstica rítmica i cada, està el grup de competició, el de més xicotets i els de majors. I cada grup té una professora i fem un ball. Per a les més menudes és el debut de la temporada. Començaven el mes de setembre, però en uns mesos ja es defensen a la pista davant del públic. Totes participen amb la intenció d'ensenyar allò que han après durant aquest temps que porten practicant, però també per tindre cada vegada més experiència damunt la pista. I encara que per algunes això és nou, per a altres ja estan acostumades i fins i tot participen en competicions. Entre les protagonistes de la vesprada, este grup del conjunt Prebenxamí. Elles venen de guanyar un segon lloc al Campionat d'Espanya celebrat a Guadalajara. La gimnàstica rítmica va ser l'encarregada d'omplir una part de l'espectacle nadalenc. Els altres protagonistes, els alumnes de l'Escola de Baix Urbans. Són un grup cada vegada més nombrós els que s'interessen per aquest estil. Estan així per ensenyar el que saben fer, però també per mostrar un poc en què consisteix el hip-hop. Són diversos grups que va des de més o menys xiquets de 5 anys o per ahí hasta de 7 per ahí. Esta vesprada anem a ballar els balls que hem estat preparant aquests mesos. A mi m'ha agradat molt ballar-ho perquè m'he divertit, perquè és ballar i després ens donen algun detallet. Els més xicotets eren els primers en actuar i mostrar com en poc de temps el seu entrenament dona resultats. Diferents grups i diferents edats que tenen com a màxim exponent de l'escola a Unixmo. El grup s'està preparant per a la seva participació a la Mostra Escènica de València. Tot en una vesprada en què els alumnes de la gimnàstica rítmica i els dels baix urbans han aprofitat per col·laborar amb l'Associació de Lluita contra el Càncer. Este any hem volgut fer-ho també d'una manera solidària i l'Associació contra el Càncer l'hem convidat perquè participi en el festival. Els pares tenen allà unes urnes per depositar de manera altruista donatius.
una col·laboració que l'associació ha volgut agrair, junt a regidors d'esports, representants de la Pobla de l'Associació contra el Càncer, han repartit detalls entre tots els participants. I una altra cita que aplega sempre en aquestes dates és la festa que celebren l'Escola de Ball Esportiu de la Pobla. Al centre social s'acomiadaven de l'any amb els estils i els ritmes més variats. Tot l'any ballant i a Nadal no anava a ser menys. El Club de Ball Esportiu va celebrar el dissabte el seu festival de Nadal amb l'ànim de començar a celebrar les festes amb molt de ritme. Una nit de reunió i festa, a la que assistiren quasi tots els membres del club. Com en altres ocasions, el centre social es transformava en una pista de ball de diferents estils. Ball estàndard amb estil anglès, pas dobles i ball llatins, amb bachates, salsa i cha-cha-cha. Tots els ritmes possibles per a dir hola a Nadal. És el que venim fent tots els Nadals i és un poquet una posta en marxa, una posa en marxa del que hem estat fent. Clar, portem molt poc de curs i hem fet, pues, de moment, encara poc. Però jo estic molt content perquè inclús s'han atrevit parelles vamos, que porten un parell de mesos només, i lo interessant és això, que s'atrevisquen i que no tinguin ninguna part a mostrar, pues, el que han après. El 2013 està a punt d'acabar-se i especialment actiu ha sigut per al club i les seues parelles. Han participat a moltes competicions, tant dels xiquets com els més veterans, i una vegada més han organitzat un gran campionat al poble com el que es va celebrar fa poques setmanes al pavelló d'esports i que va reunir a parelles de ball de tot l'estat. Estem molt contents en tots els nivells, les parelles han estat bé, tinguérem diverses parelles que pujaren de categoria l'any passat, concretament, bueno, dos, la veritat és que no són molts i aleshores en dos parelles a soles pues és un percentatge molt alt. I bueno, en quant a events, pues, la veritat és que molt bé, perquè l'event que solem fer a l'estiu, que és la trobada d'escoles de ball social, estigui molt bé i tota la gent, a més, és un dia que havien estat molt a gust, i la competició que hem tingut ara també a finals de novembre també està sent un clàssic en el calendari de la temporada. A pesar de ser una nit on la competició desapareix, tots intenten donar el millor d'ells, ballant de la millor de les maneres, des dels més xicotets fins als més experts. Es va aconseguir reunir quasi un centenar de persones a un acte on celebrar les festes és un motiu més per fer allò que més els agrada, ballar sense parar. I anem amb futbol perquè dissabte passat els veterans sumaven una nova derrota. Després d'aquests resultats de la Pobla tanquen l'any amb només 3 victòries en el que portem de temporada. Els veterans de futbol disputaren la 12a jornada de Lliga amb l'ànim de sumar una victòria que els ajudarà a eixir dels últims llocs de la classificació. Davant tenien els veterans d'Alfafar. Molt pront es van avançar els visitants. Als 11 minuts el marcador ja reflectia un 0-1 en contra. Sergio marcava creuant el baló al pal llarg per a ficar el partit coster amunt. Un partit que s'haguera complicat encara més si ha estat jugada l'Alfafar anota el segon. Els de Jaume Navarro van tindre una tímida reacció, però primer el travesser i després la mala fortuna amb la que remata Vicente impediren l'empat. Els d'Alfafar pujaren el ritme del partit abans del descans. Jorge, amb esta gran parada, va impedir per uns moments el que anava a passar just abans del descans, el 0-2. Paco, amb una gran jugada, es fabrica un gol que acabaria rematant Julio baix la línia. 0-2 i per davant encara una segona part que es presumia llarga per als de la Pobla. A segons 45 minuts el partit va caure en emoció i intensitat. Els poblans no eren capaços de donar més i els visitants, amb la renda de 2 gols, tenien prou. Només Fèlix, anotant l'1-2, va il·luminar un poc un partit molt fosc, en el que l'Alfafar encara va tindre més ocasions per ampliar la diferència de gols. L'equip toca a fons i amb 12 partits disputats només ha guanyat 3 per 8 derrotes i un empat. S'ha vist que no estem bé, que repetís que no sé per què, venim de 2 partits que ens han jugat molt bé, aquests 2 últims, però avui en casa no juguem bé, no sé per què. I jugarem contra el líder i ficarem el líder en molts apuros,
Pero ahora ve un equipo que no es ningún equipo de Latremón y mira, y no chuen bé y perdemos el partido. Amb una plantilla idèntica a la de la temporada passada, l'entrenador no sap com fer que l'equip tinga el nivell de xoc i resultats de la lliga anterior, on estigueren a punt de pujar de categoria. I no és que els altres equips siguin molt millors, el que passa és que a nosaltres ens fa falta fer les coses un poc millor, jo què sé, tindre un poc més de sort també, no tenim molta sort últimament, i ja està inclús en els àrbits, però bueno, els àrbits tampoc tenen la culpa. És cosa nostra i tenim que treure-ho això amb nosaltres. L'any el tancaran este dissabte fora de casa davant l'equip de la Falla, quart extramurs. A banda dels veterans, hi haguem més futbol i també bàsquet este cap de setmana. Fem un repàs dels partits i dels marcadors. En futbol, el Vallbonense tanca l'any amb victòria. Els xics de Ballesteros s'imposaven al Mas de Tous, al Rocafort, per 2-1 amb gols de Fort i Edgar. Es queden a 6 punts de la zona de promoció que ocupa el Manises. Parada fins al 12 de gener, on visitaran el Villar. En Lliga de Veterans, com acabem de veure, la Pobla perdia el Mas de Tous davant l'Alfafar per 1-2. Continuen una setmana més a la zona baixa de la taula amb 10 punts. Abans d'acabar l'any visitaran el cuer del grup, el Falla quart extramurs. En bàsquet en categoria preferent, la Pobla trencava la mala ratxa de derrotes i guanyava Godella davant el Sagrado Corazón per 49-60. Victòria de mèrit davant el segon classificat que l'acosta a només una victòria. Reprendran la competició l'11 de gener, rebent a casa el Teodoro Llorente a Bastos. L'equip B també es va imposar a domicili davant el Peníscola per la mateixa diferència de punts, 11. 42-53 va ser el resultat final. Continuen compartint el liderat amb Beniparrell Albal, amb 9 victòries en 10 partits. Començaran l'any rebent a l'Alcora. També diumenge passat tinguérem Lliga de Pilota Fallera. Veiem els marcadors d'esta 15a jornada. Per a este cap de setmana dir-los que l'Atleti Vallbonense ha organitzat el segon trofeu de Nadal de futbol base. 10 escoles de futbol es donaran cita en este torneig. Serà entre divendres i dissabte i es tracta d'un trofeu solidari. A l'entrada al camp s'arreplegaran aliments no peribles per al banc d'aliments. El campionat se celebra a les instal·lacions del poliesportiu del Mas de Tous. Fins ací, Dijous Notícies. Recorden que poden veure este mateix informatiu en les diferents repeticions del cap de setmana a la nostra pàgina web i al canal de YouTube. També que poden seguir-nos a Facebook. Per a este cap de setmana podran veure complet el Festival de Nadales que organitza l'Ajuntament. Només ens queda desitjar-los que estiguin passant unes bones festes de Nadal i que tinguin una bona entrada a l'any nou. Per la nostra part és tot. Tornarem la setmana que ve amb un resum del que ha donat de si 2013. Els esperem. Adeu.